Estem molt contents, molt satisfets de donar una solució a una demanda que també històricament hem treballat amb els veïns i veïnes i que hem reclamat conjuntament amb ells, i al final hem pogut fer força amb els nostres vots i els nostres regidors condicionant el pressupost perquè això a partir d'avui comenci a ser una realitat i d'aquí 2 setmanes, abans d'acabar l'any, doncs aquest ascensor estigui renovat i s'acabi d'una vegada per totes amb les avaries que de manera contínua s'han produït els darrers anys i que nosaltres sempre hem denunciat i hem proposat alhora solucions com aquesta renovació que fem possible amb l'acord de pressupost. Recordar que és una infraestructura bàsica per molts veïns i veïnes de la nostra ciutat. Connecta 2 barris, connecta el barri de Fàtima al barri de Set Camins, però també connecta tota la zona escolar, dels instituts, del campus universitari, la zona esportiva, de l'estadi, del complex Infinit, del Molí Nou, amb tot el que és el nord de la ciutat. Per tant, és una infraestructura que fan servir els veïns del barri de Set Camins, del barri de Fàtima, però també molts veïns i veïnes d'altres barris de la nostra ciutat o estudiants que l'utilitzen a diari per anar a l'escola o anar a l'institut.